Hem vingut per quedar-nos. Amb Aida Àngel i Yolanda Bacardí. Us donem la benvinguda una setmana més a l'Hem vingut per quedar-nos, un programa 100% dedicat als equips femenins i a les esportistes de casa nostra. Avui us informarem de les classificacions finals de les lligues regulars d'hoquei i de waterpolo, repleta d'equips catalans que ja sabem que continuaran la propera temporada en la màxima categoria. Però, per començar, com sempre, saludem a la nostra especialista en futbol, la Toñi Muñoz. Bona tarda, Toñi. Què tal? Bona tarda. Avui, amb el vostre permís, canviem l'ordre de les coses perquè en la Lliga de Futbol, per mi, la notícia és la victòria del Levante Las Planes contra l'Atlético de Madrid, amb un sol gol a favor del Levante i protagonitzat per Irina Uribe. Una victòria que les fa pujar una posició en la classificació i ara van 12enes. Toñi, al final la Irina ha tingut l'encert. Sí, molt bé, no? Vull entendre que els hi ha arribat una mica d'energia, no? Que els hi enviàvem cada dia des del programa, no? nosaltres els hi enviem. No sé si els hi arriba, però nosaltres els hi enviem. Jo els he enviat un missatge a la Irina i a la Núria Garrote per felicitar-les i un ja queda menys i bé, he pogut parlar amb elles, però contentes estaven com m'han respost el missatge. Res, que al final també els resultats han acompanyat una miqueta, no? Mira, jo també ho anava a destacar, perquè elles han aconseguit victòria i sort que han aconseguit victòria perquè els altres... Un empat entre l'Sporting de Club de Huelva i el Villarreal, que eren en lluita directa amb ells, per tant haurien sumat un punt. Un altre empat del Deportivo Alavés, que també sumava un punt. I potser l'únic de la cua, l'únic que havia perdut era la Lama, el Pozo. Però tots els altres havien sumat un punt. I pensava, ostres, si el Levante aquest cap de setmana no hagués sumat, dels 3 punts, avui estaríem parlant d'un altre escenari. Sí, ho veníem comentant, que una victòria els donaria... molta, a part d'anímicament, no? Emocionalment, una mica de tranquil·litat, però que no està tot fet, però que reforça, no? Tota la feina que estan fent i com han acabat els partits. Al final ha sigut un gol solitari, però jo les vaig veure molt sèries a la primera part. Van començar molt valentes, intentant pressionar Nadal, i a poc, tot i que la pilota era més de l'Atlètic de Madrid, el Levante estava molt seriós en defensa. Una pista són les poques intervencions o cap intervenció així important de la portera del Levante i de l'altra portera també, no? De les dues porteres. I al final, doncs sí, la sorpresa, ens han escoltat i han sumat 3 punts amb el gol de la Irina. Tot i que va tenir una altra la Irina a la primera part que, ostres, saps? Un 1 contra la portera. I de l'Atlètic no recordo cap jugada així perillosa. És veritat que l'Atlètic, no sé si va donar el partit així una mica... No vull desmereixer la feina del Levante, perquè és un Atlètic de Madrid que té jugadores experimentades i molt tècniques, inclús a la banqueta. Va sortir amb una alineació una mica no habitual. Amb aquesta derrota també es queda sense Champions, no?, per l'any que ve. I començava el partit amb que l'escalfament es lesionava la Dolors Bàsic, la portera del Levante. I la Júlia a la banqueta, que també va sortir a la segona part amb un bandatge una mica gran, no?, a la cuixa. També volia comentar que el gol del Levante Las Planes, que també és un d'aquells gols psicològics pel moment en què es va marcar, final de la primera part, no? Sí, va ser al minut 38 i influeix tot, però no sabem, al final no saps quina de les circumstàncies influeix més. Jo em quedo amb que les porteres no van intervenir gaire, per no dir res. El Levante va estar molt seriosa tot el partit i en defensa, i que les ocasions que a vegades es tenen, doncs, de 2 claríssimes, es va ficar una i va ser suficient, no? Ara, en principi, queden 2 jornades, 4 punts... Les diferencien del descens, a veure, no estan salvades encara, perquè hi ha 6 punts en joc, però molt malament els hi hauria d'anar les coses per no salvar-se, crec. Són 4 punts, però clar, és que no es pot confiar, perquè al final, mira, si encara fes un puntet contra la Real, que ho he hecho una mica difícil perquè és un bon equip la Real, però bé, o sigui, ha fet mèrits, no?, el Levante per guanyar contra l'Atlètic de Madrid. I tant. I l'important seria no anar-se a jugar a la classificació a Huelva, no? No està decidit i està una mica millor, això està clar. Sí, hem d'estar contentes perquè si mirem a la primera Federació Reto Iberdrola, diguem la segona màxima categoria a nivell espanyol del que seria el futbol, el Barça B va guanyar,
però clar, el Barça B no puja, però tots els que poden pujar no tenim cap més d'equip català, o sigui que si el Levante Les Planes anava cap avall, ens quedàvem només amb un sol equip català a la primera categoria. Sí, tenim a l'AM de Lleida, també un històric, no?, d'aquí de Catalunya, i a l'Espanyol, que no acaben d'enganxar-se al grup aquest No, amb aspiracions a la promoció d'ascens, no? no, ara mateix el Lleida 6è i l'Espanyol 9è. Per això que contentes, a més, perquè és que si no ens quedàvem sense un representant català si el Levante Les Planes no li anava bé. Sí, sí. Que encara no està tancat, però vaja, apunta millor. Apunta millor. I pel que fa al Barça, passem al Barça, va jugar contra la Reial Societat amb un resultat de 2-5, repartició de gols per part del Barça, Patrick Guijarro, que per cert, Patrick Guijarro que en va fer 2, un en pròpia porta. Iguals, que allò que es diu en tenis està iguals. Dius. Gols de Patrick Guijarro, Oshoala, Aitana Bonmatí i 2 de Hansen. Un partit amb minuts per l'Alexia, debut de Lucía Corrales del Barça B, un partit que també van jugar dues del Barça B, dues més del Barça B, la Vicky López, Martina Fernández. Sembla que el Barça té la Lliga guanyada, però no cedeix ni un mil·límetre. Sí, era d'esperar, no? Estem millor per afrontar la final de la Champions, però a mi em preocupava com mantenia el nivell de competició en aquest mes, no? El nivell competitiu. I sí, ha sortit amb tot. I després, recordem que la Real Societat va ser un dels equips que més problemes li va donar al Barça, no?, per guanyar a casa, amb el gol de la Bronze en el minut 80 i pico, no?, ja. Que són dos equips que són molt semblants en la intenció amb la pilota, però que jo crec que aquesta vegada, tot i jugar allà al camp de la Real Societat, no?, a Zubieta, aquest camp, he jugat diverses vegades, fan el torneig de la Donosti Cup internacional, hem anat moltes vegades amb les nenes i jo de jugadora també, que hem guanyat amb gairebé totes les categories en aquest camp. I que jugues un partit a fora, no? I la diferència bàsica és que si al final tens 5 ocasions i marques 4, doncs et posa tot de cara, no? I jo crec que aquesta ha sigut la diferència, no? Que a l'encert, recordem també, hem tingut un altre déjà vu, no?, amb el gol de la Hansen, no? Ha fet un hat-trick del mateix gol de fora cap a dintre, fintant i col·locant amb l'esquerra des de fora de l'àrea. Ja van 3. Jo per mi pot continuar, així fins a Eindhoven, Sí, que es guardi algun per això, per Eindhoven. Res, això, destacar la punteria de l'eficàcia de cara a gol, que això va fer que a la segona part pogués fer canvis, poder donar minuts a l'Alexia, que és un altre dels objectius, no?, que agafi minuts de competició, també minuts a les jugadores del filial o jugadores amb menys minuts durant la Lliga. No anaven convocades ni la Brons ni la Rolfo per lesió. La Kornogorcevic tampoc estava convocada i la vam poder veure donant suport a la Queens League. Una altra de les coses que vaig veure, jo crec que positiu, és que la Núria Rábano, tot i que per mi no acaba d'agafar el rol o el ritme, sí que la vaig veure molt més profunda. De fet, si no recordo malament, hi ha una centrada que fa ella per la banda que és una assistència de gol. El de cap, no?, de la Hansen? Sí. El 32, sí, la centrada de la Núria. Que això encara no ho havíem vist d'ella. No, per això et dic que la vam veure més pronunciada en camp contrari, amb més profunditat i més participativa. Doncs jo crec que el resum que ha fet la Toñi coincideix amb els objectius que tenia el Jonathan Giraldez. Escoltem les declaracions, doncs. Per mi el principal objectiu és arribar de la millor manera possible a la final de la Champions. És cert que tenim molts partits encara de Lliga per poder disputar i ens ha de servir per no perdre ritme competitiu, crec que això és una de les coses més importants. Després per provar coses a nivell col·lectiu, coses que ens puguin preparar també per la final i també, per què no, provar jugadores del B que estan en dinàmica de primer equip, que estan fent les coses molt bé i que han de tenir alguna oportunitat també per veure quin és el nivell exactament que tenen i quan ens poden ajudar. Jo diria que les 3 coses que destaca el Jonathan són les 3 coses que ha destacat la Toñi. El ritme de joc, provar coses i donar minuts al B. Jo crec que el Jonathan Giraldez també tenia aquest objectiu, però el Jonathan l'ha afegit, és els minuts de l'Alexia. Crec que és l'única cosa que no ha dit. Sí, home, aquest objectiu segur. Sí. I no deu estar massa content perquè va rebre 2 gols. Cert. Vale? I portava 5, no?, en tota la temporada o alguna cosa així.
7 ara, i li han marcat 2, si en portava 5. Suposo que també ho analitzaran perquè és un moment... Dius, bueno, ojalà, no? Ojalà ens posem 4-0 a la Champions, no? Però tens aquesta sortida al partit, no? Amb 4 gols, un moment de debilitat, no? Que es relaxen i reben 2 gols. Clar, però és que en el conjunt de tota la temporada han rebut 5. Un era també de la Real. Suposo que això també s'ho hauran apuntat i ho treballaran perquè estan a full. Destacar lo de que debutava la Lucía Corrales, no? També del B. Sí. Una esquerrana reconvertit a lateral, en principi. També resident de la Masia. Jo la vaig veure, les poques pilotes que va tocar i el poc temps que va tenir, la vaig veure molt. A punta maneres. Punta a punta, sí. A l'últim programa que parlàvem de la Real, vam parlar de la Natàlia Arroyo, que hi havia el rum-rum aquest que deien que estava a la corda fluixa i tu deies que en Antoni, que també t'havia arribat amb els teus contactes, diguem-ne. No sé si en sabem alguna cosa, perquè la Real al final estem a 2 jornades, però està 6è a la classificació amb 38 punts i ara mateix, respecte al tercer, que serien les places d'Europa, hi han 63 menys 38. 20 i pico. Bé, ja ho van comentar. Jo segurament era una mica injust tot aquell rum-rum que sortia perquè justament aquesta setmana la Natàlia ha fet 100 partits amb la Real Societat i representa que és la primera entrenador que fa 100 partits amb l'equip femení. Llavors, molt descontents no deuen estar. Li ha marxat molta gent aquest any, se li va lesionar, no, la mexicana també, al mig del camp. I clar, allò també que van comentar, que començar una temporada preparant un partit de Champions, no, que va fer la prèvia de la Champions, que tornaven les jugadores també d'Eurocopa, de partits internacionals i tal. Sí, s'han d'adaptar perquè són professionals, no? Però ja canvia la preparació. I clar, és que els números de l'any passat, quedant segona, van ser uns números molt bons, molt. No sabem res, de moment. No news, good news, no?, que diuen? Exacte. Doncs ara sí, ja podem... Demà juga a les 7 de la tarda el partit endarrerit de la jornada 26 contra el Sevilla i dissabte juga l'últim partit al Johan contra l'Atlètic de Bilbao. Sí, fem una mica la prèvia que podem esperar. De cada un dels partits, Sí, un resum. sí. El Sevilla està salvat i suposo que continuaran en aquesta línia, no?, que ha descrit l'entrenador. De fet, tant el Sevilla com l'Atlètic de Bilbao estan més o menys al mateix lloc de la taula. Un està 9è, l'altre 10è, un amb 36 punts i l'altre amb 34. Segurament els equips, aquell incentiu, no?, que tenen els equips de jugar contra el Barça i motivar-se, igual aquí, ja acabant la temporada, a 2 partits, ja que estan tranquils a la taula, ja estan pensant més en, segurament, els equips en fer la planificació de l'any que ve, altes, baixes i tal, i les jugadores, doncs, el mateix, que igual no juguen amb tanta motivació com en una situació normal de jugar contra el Barça. O, igual, si ja no tenen obligacions, si ja no tenen aquesta pressió, doncs juguen com més alegres o més sueltes. No sé si m'explico. Sí, t'expliques. En tot cas, sigui l'escenari que sigui, els objectius que tenia el Jonathan per aquesta jornada contra la Real Societat, en el fons es mantenen per aquests 2 partits que venen. Bueno, 2, 3, de fet, però vaja, aquests són els d'aquesta setmana. Sí. Els 3 objectius que tenia per la Real se li mantenen ara. I l'extra de minuts per l'Alexia. Exacte. Home, això per suposat. El que passa és que no sé si arribarà a la final, Ho veig just. Per sortir titular no la veig, la veritat. L'altre dia, bueno, no em sap greu dir-ho perquè és la realitat. No tenia aquest ritme que pot tenir la Aitana o la Mariona o la Patri, no? Clar, però és que és normal. Sí que ens va emocionar aquest mig del camp nostre, amb les 3 de sempre, no? I la Mariona, però no té aquesta. I segurament ella tampoc va amb una mica de cautela, no? No acaba de ficar el peu, no va molt al xoc, no... Però és normal, I tant. és normal. Ella també, ella mateixa per dintre d'agafar aquesta confiança, aquest ritme. Jo la veig justeta. I ja que hem introduït Champions. Eindhoven, sí, voleu comentar alguna cosa? Estem a un mes vista. Només per la gent que encara no tingui entrades, que les poques que queden, si és que n'hi ha, es posen a la venda el dia 15. I el dia 11 de maig surten a la venda les entrades de la Copa de la Reina, en format final a 4, diguem-ne. I volia fer la comparativa de preus. Compara, Que però les no hi ha entrades de la... no hi ha Clar, comparació. les entrades de la Champions, la més barata són 15 euros, la més cara 25, que són uns preus
podríem dir raonables per una final i si es vol potenciar les competicions femenines, però clar, les entrades d'una Copa de la Reina, que no pots comparar amb una Champions, l'entrada més cara són 40 i la més barata 20 de la final, per exemple. I a més a Butarque, diguem-ne. Doncs busca. No sé si això facilita molt les coses. Busca també la final de la FA Cup Equality anglesa, que es juga a Wembley. Sí? A Wembley. Sí. Busca els preus. Que a més estan esgotades les entrades, em sembla. Exacte, busca els preus. Què vols que et digui, Aida? És que jo ho veig una borrada, així tan clar. No sé en què món viuen aquests de la federació, la veritat. Em va sorprendre perquè 40 euros o 30 euros pagar per una final a Butarque. Clar. I tot s'ha de dir, no està el Barça. No. Perquè si dius encara vaig a veure el Barça, no hi ha com a culer, sinó per veure futbol, Bon joc. bon futbol internacional de nivell. És que és així, no? Doncs el preu màxim el preu màxim són 30 lliures, que serien no arriba als 35 euros. Però clar, una cosa és Wembley i l'altra és el de la Copa de la Reina a l'estadi de Butarque a Leganés. Amb tot el respecte pel Leganés, però clar, no és comparable els dos estadis. No, per res. És que tu vas a Londres i et ve de gust anar a visitar Wembley com a visita turística, no? A Butarque no aniràs. Sí, exacte. És que a més això, vull dir, l'escenari que han buscat tampoc no és... No convida a anar-hi. No. I una altra cosa, ja que es fa una Copa de la Reina, es podria haver fet un bon espectacle amb un camp ben triat. Una altra comparació, les entrades de l'Eurocopa, en els estadis de primera divisió eren la més cara 30 i hi ha dues categories, 30 i 20, en lliures. I després, clar, l'espectacle i tot. Bé, només era una cosa més a dir, allò... Però també s'han esgotat, les entrades. Clar, sí. 90.000 espectadors i s'han esgotat. Doncs és que m'has espantat, Dic, no, t'anava a dir, no ho estàs mirant bé, perquè em pensava que deies que s'han esgotat les de la Copa de la Reina. Dic, això no pot ser. No, les de... Això no pot ser perquè m'he jugat un sopar a que no omplen. S'han esgotat les entrades per Wembley, 90.000 espectadors. Ja veurem a veure què fan. Molt bé, Toni, doncs ho deixem aquí fins la setmana vinent. Sí, moltes gràcies. Doncs seguim amb més actualitat esportiva. El València Bàsquet ha fet història i ha guanyat el seu primer títol de la Lliga Femenina Endesa, enguanyant tan sols 2 partits per la via ràpida al Perfumeries Avenida, perquè no va caldre anar ni tan sols al tercer partit. Recordem que en aquesta competició ja no quedava cap representant català. En waterpolo dissabte es va jugar l'última jornada de la Lliga i ja tenim la classificació. L'Astralpool Sabadell, l'Assolim Mataró, el Sant Andreu i el Mediterrani, primers en la classificació en aquest mateix ordre, i van acabar la Lliga regular guanyant en el seu últim partit de la jornada. Ara s'hauran d'afrontar els play-off que comença aquest mateix vespre i fins al 14 de maig. El Sabadell s'enfrontarà contra el Mediterrani i el Mataró contra el Sant Andreu al llarg de 3 partits cadascun. A l'altra banda de la classificació, l'Escola Saragossa, última en la llista, descendeix de categoria. Pel que fa a la resta d'equips, queden des de la 5a a la 11a posició el Terrassa, el Tenerife Cheide, el Catalunya, l'Atlètic Barceloneta, el Rubí, el Sant Feliu i el Boadilla. La setmana passada entrevistàvem a Mariona Cabeza, patinadora del Massanet, ja que aquest cap de setmana se celebrava a Portugal l'Europeu de grups xou i quartets, i podríem dir que no ha anat gens malament per a les propostes catalanes. El Girona s'ha proclamat campió d'Europa de grups xou grans, el Tona ha acabat quart i el patinatge Massanet, precisament, 5è. En grups xou petits, la medalla de plata ha sigut pel Cunit, bronze pel Tona i quarts per l'Aldea. En quartet sènior, el segon lloc ha anat a parar per les franqueses, el tercer per Lliçà de Vall i el quart pel Caldetes. Finalment, en grup xou júnior, l'Olot acaba en quart lloc. En handbol, el CAAC 7 Granollers guanya 26-20 al Zubileta Evolution Zuazo Baracaldo, en la segona jornada dels Playdown. Això els fa estar en la segona posició de la classificació i empatats a 11 punts amb el Gurpea Beti Onac. Respecte als altres 2 equips que tanquen la classificació i són els que descendirien ara mateix, les blanquiblaves estan a 6 punts.
I passem a parlar de l'hoquei patins. Per això donem la benvinguda a la nostra especialista, la Maria Anglada. Aquest cap de setmana hem tingut l'última jornada de la lliga regular de la Hoquei Liga Iberdrola. Explica'ns com ha anat. Ha estat una jornada molt igualada perquè molts equips s'hi jugaven acabar de definir com quedaven sobretot la part baixa i el descens amb ells. Així doncs, podríem destacar la victòria de les Rozas contra el Cerdanyola, que ha provocat que l'equip català descendeixi i perdi la categoria després de molts anys militant amb ella. El mateix ja ha passat al Bigues i Riells, que va perdre 1-3 contra l'equip corunyès i malauradament també perdrà la categoria i els dos equips jugaran a Nacional Catalana. I després la sorpresa potser va ser per part de l'Igualada, en què va aconseguir superar el conjunt de Sant Hipòlit i salvar d'aquesta manera la categoria. Pel que fa a l'encontre entre Voltregà i Igualada, va ser un partit molt igualat, en què les igualadines van sortir des del minut 0 amb les coses clares, volent tenir el domini del partit, i així va ser fins que a escassos minuts pel final Carolina Herrera sentenciava el partit. I pel que fa als duels de la part alta, destacar que el Telecable va perdre la pista del Vilassana, d'una manera les lleidatanes van voler tornar la dura derrota que van patir el cap de setmana passat a la Final Four europea, els hi van voler tornar amb un 4-2, tot i que ja sabem que no és el mateix, però bueno, ens indica que les lleidatanes estan en bona línia i ara que s'acosta la Copa de la Reina i el Playoff, doncs opten els dos títols. El mateix pel Palau de Plegamans, que va aconseguir superar el Praga per un 1-2 al camp de les Aragoneses, i per la seva part el Manlleu va perdre contra el Sant Cugat. I ara podem fer un repàs de com ha quedat la classificació. Els 4 equips de playoff estaven clars. Com han quedat i com s'enfrontaran? En primera posició el Palau de Plegamans, en segona el Vilassana, en tercera el Telecable i en quarta el Martinelli Manlleu. I per tant els encreuaments seran primer contra quart, és a dir, Palau contra Manlleu, i segon contra tercer, que seran Vilassana contra Telecable. A part, podem destacar que aquest cap de setmana següent es disputarà la Copa de la Reina, en què al ser només a partit únic ja sabem que pot passar de tot, depèn molt de com arribin els equips, de com estigui el partit, i crec que tots els equips són candidats a guanyar perquè al ser només un partit, al final és tot com una final i pot passar de tot, i inclús el Bigues i Riells, que aquest cap de setmana acaba de perdre la categoria, ens pot donar sorpresa i guanyar els quarts de final i plantar-te a semifinals. Així doncs, està obert a tot i des d'aquí animar a tots els seguidors i a tothom a veure aquesta Copa de la Reina, perquè crec que serà una gran copa i estarà molt igualat tot. I finalment, a nivell particular, i aprofitant que tenim de col·laboradora especialista, el Voltregà Ester Motors ha acabat 9è de 14 amb 27 punts. Ja heu fet la valoració de la temporada? Jo, com a jugadora, aquesta temporada amb el Voltregà, la veritat és que al final crec que teníem un equip molt jove, que era com una mica una primera experiència, una primera posada en escena, i evidentment no estem satisfets amb el resultat perquè ens hagués agradat, per exemple, classificar-nos a la Copa de la Reina o inclús quedar una mica més amunt en la classificació, però mirant en perspectiva crec que podem estar orgullosos de la feina que hem fet. Sí que ha sigut una temporada una mica d'alts i baixos en què hem mostrat diferents nivells. Potser ens hagués agradat acabar amb un nivell més elevat, però ens hem de quedar amb l'evolució de tota la temporada, amb com hem anat creixent juntes, i a partir d'ara ja pensar en preparar la temporada 2023-2024, perquè crec que això només acaba de començar i tenim moltes ganes de seguir creixent i de seguir millorant i cada vegada d'una manera o altra anar tornant al Voltregà allà on es mereix i anar escalant posicions gradualment a la classificació. Doncs moltes gràcies, Maria. Seguirem, com sempre, el que queda de competició. Fins la setmana vinent. I finalment, si fa uns dies se celebrava la Revolta, la prova femenina impulsada per la Volta Ciclista a Catalunya, que aquest 2023 arribava a la seva 4ª edició, aquesta setmana s'ha celebrat de l'1 al 7 de maig la primera Vuelta Femenina de ciclisme, amb un total de 23 equips, 160 participants i 7 etapes, en què la neerlandesa Annemiek van Vleuten es va endur el mallot vermell. I un apunt final relacionat amb la Vuelta. Es tracta d'un projecte fotogràfic sobre la malaltia fictícia Cara de bicicleta, que es pot visitar al web bicycleface.es, una exposició d'Escoda que posa sobre la taula que les dones van seguir anant en bicicleta, tot i que certs sectors de la societat es van inventar aquesta malaltia, que només afectava les dones ciclistes, per impedir que aquestes anessin en bicicleta. Diguem-ne que seria un hem vingut a molestar del segle XIX. I això és tot per avui.
Hem fet el programa gràcies al suport dels serveis tècnics de Ràdio Mollet. Fins la setmana que ve!